ja grava. Vinga. Bueno, estem aquí. Saludeu a la Gina i a la Eva. Hola. Hola, Gina i Eva. Aquest és en Cesc. Aquest és en Cesc. Però esto què és? Estem aquí a 21 dies haciendo jams. A un bar, merdós i cutre. Anem a veure si ens deixen pujar a l'escenari. Ja veieu que la gent aquí no ens té molt de pressi. Anem a veure si ens deixen pujar a dalt de l'escenari a fer una miqueta el cutre, no? Aquí veiem un tio que sembla que toca la guitarra, però no la toca. És una càmera subjectiva, no saben que els estem gravant, no ho saben. Aquí dintre la peixera veieu un bateria que no ho fa malament del tot. Li vaig ensenyar a tocar la bateria fa un temps. I, bueno, la veritat és que bastant bé. Aquí tenim una cantant que es diu Mary, eh? Hola a tothom, aquesta és la primera jam del Sant Pep. Com heu sentit, és la primera jam, esperem que no sigui l'última. Aquest és el paparazzi. 21 dies haciendo jams, és el que durarà com a màxim abans que la Poli ho tanqui. M'estan aplaudint. Encara que no el sentiu, aquí parlem amb... Estic retransmetent la Jan en directe. Ara anem a conèixer el Tomàs. El Tomàs és un tio que toca el baix bastant bé. No és molt guapo, però toca que te caga. Estic a punt de morir entrebancant-me amb un cable. Anem a veure l'amo del local. Sabreu que és l'amo perquè és el que toca pitjor, però toca perquè és l'amo. Ara està fent aquí un solo. M'ha fet deixar-li la pua, però no la fa servir, eh? La pua no la utilitza perquè no en sap, no en sap. Ara li anem a tocar, tocarem una mica els ous a l'Adri. Anem cap a l'Adri, anem cap a l'Adri. Està molt serio, és un tio serio. No té amics. Ja em direu... 4 anys estudiant per picar amb un pal 4 timbals. Hi ha gent que fa de tot per distreure. És el que té la crisi. Seguirem, baixarem a baix. Anem a veure l'ambient que es viu 21 dies a la jam session. Anem a veure cares conegudes, no? Hola. Voleu que us gravi una mica? Com us dieu? Jordana. Alexandra. La Susana i l'Alexandra, cares noves. Voleu fer algun ball, algun tipus de ball? No? No canteu? No? No canten, no fan res, no sé què hem vingut a fer aquí. Seguirem buscant gent.